I ho han passat els del Nordic Walking i ens hem quedat. Aquí, aquest és. La gris, va? Està darrere, és que ja ho sé. Ja feia mal. Molt bé, molt bé. Molt bé, el David i el Carles. Roc, felicitats, molt bé! Hola. Hola. Vinga, que vinc un altre de la mitja. L'Òscar. Molt bé, felicitats. No pensa això. Molt bé. Fins ara.
Era un genio. ¡Corre, corre! Vaya tela. Molt bé, molt bé. Molt bé, Maite. Àlex, que això ja està! Molt bé, Àlex, home! Molt bé, molt bé. Vinga, va, que arribem! Corre, que arribem! Mira'ls. Corre, que ja ho tenim! Molt bé, molt bé. Bravo. Bravo, bravo, bravo. No, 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 mira.